Com es diuen aquestes roques que es veuen? La Cadireta i la Funerara. Molt bé. I per què es diu la Cadireta? Perquè pareix una senyora sentada en una cadira. I la Foradada per què? Perquè és un forat. Agafem el camí de la dreta, direcció Portells. Portell Estret, no? Portell Estret. Molt bé, doncs vinga, anem, som-hi. I a Blanqui? Per dalt, no, no, a la dreta. Avui anirem al Coll de Porc. Hi ha una font al Coll de Porc, sí? Del Coll de Porc. Anem a veure si trobem la font, va, anem. Vinga, endavant, endavant. Vinga, Mariona, tira, tira, corre, corre. Sí, Mariona, com es diu aquesta font? Coll del Port, Coll de Port. És la font del Coll de Port? Molt bé. I el Coll de Port cap on queda? Per allà. Per allà. I falta molt? Una miqueta. No, poquet, no? Sí. Molt bé, vinga. Sí, anem? Vinga, anem. Anem cap al Coll de Port. Molt bé, hem arribat a l'escala. Què et sembla, Mariona, a l'escala? Et fa por o no? No. Et sembla que serà fàcil? Pujaràs bé? Sí. I tu, Jan, com ho veus? Xupau. Xupau. Bueno, ara... Me xupo los dedos. Ens posarem l'arnès, perquè aquí és fàcil, però s'ha d'assegurar, perquè si algú cau es pot fer mal. Assegurarem amb la corda i... Ai, ha fallat la paret. Vinga, Jan, que tu pots. Molt bé. Et queden 4 esglaons només. Ja has fet més de la meitat. On me piso? On tens la mà? Com ho veus? Molt bé. Fàcil o difícil? Medio. Mariona, com ho veus? Bé. Sí? Sí. Molt bé, molt bé. Ho fas molt bé, Mariona. Què, Mariona, com ho has vist fins ara? Fàcil. Fàcil? Sí, de moment sí. Molt bé, molt bé. Has recuperat tot? Sí. Molt bé. Xupau. Molt bé, però aquesta és la part difícil. És el pas de la Cristobalita. Dóna la mà, Jan. Que fàcil. Dóna la mà. És fàcil pillar un barranc al fons. I ara aquí baixem. Veus? Vinga, Mariona, com ho veus? Jo bé, però hace frío. Va, que queda molt poc, ja està. A baix és molt estret. Aquest és més fàcil de pujar que de baixar aquest tros. Però en canvi l'escala de ferro és més fàcil pujar-la. Mariona, vols que t'ajudi? Espera, que vindré jo. Deixa'm que baixi jo primer i t'ajudaré. El pas del forat. Com ho veus, Jan? Molt bé. Quin forat, eh? Però com me tiro? Així, així. Molt bé, dona'm la mà. Així. Molt bé, aquí. Molt bé, vigila el cap. Molt bé, ja està. Vinga, Mariona, allà baix què? Com estava allà baix? Ara arribem a la canal del Lloro. Amunt, amunt. Això és la canal del Lloro. Mariona, com es diu aquest pi? El pi de les tres branques. Tres branques, molt bé. És maco, eh? Sí. Molt bé, ara ja ens queda poc, eh? Vinga, seguim, endavant. Per aquí? Sí, endavant. Aquí estem al final de la travessia dels Frares Encantats. Aquesta és l'última marca blava. Aquí ja enllacem amb el camí que baixa del Portell Estret. I ara pel camí aquest de baix, en 5 minuts estem al refugi.
Què t'ha semblat, Mariona, la travessia dels Frares Encantats? Molt bé, és guai. Guai? És més fàcil que la de l'Agulles o més difícil? Una miqueta més difícil. I quin és el tros que t'ha semblat més difícil? Pues el primer, que n'hi havia com uns ferros. L'escala de ferro? Sí. I n'hi havia com una pedra que tenies que passar per davall i coses com més difícils. Val, però ho heu superat bé, no? Tot recte cap al refugi. Vinga, tot de baixada. Vigila, vigila no perdre el camí. Sí,